Hola família, sóc en Joan, tècnic del programa municipal d'activitat física per a la gent gran de Mataró i per l'empresa Sintàmia. Avui us portem un nou vídeo per a vosaltres on el tema principal serà la ciàtica. És un tema que jo crec que és molt interessant ja que afecta sobretot a gent d'edat avançada. Sí? Seria interessant que ho poguéssim anar apuntant les coses que vaig dient, vale? Aquesta part més teòrica, i també la part més pràctica que després realitzaré, vale? Apuntem els exercicis i començaria. Hem de tenir present que necessitarem una esterilla, sofà o llit, ja que seran els exercicis en aquestes zones, vale? Llavors començo per una part més teòrica, vale? Explicativa, que molts potser ja sabreu. És que la ciàtica és un terme general, ja que la ciàtica envolta diferents símptomes, diferents afectacions dins d'aquest nervi ciàtic, no? Un nervi que comença a la part inferior de l'esquena, passa a l'extremitat inferior i es ramifica fins als peus, no? Pot ser degut a aquest dolor a diferents afectacions, com pot ser una hèrnia discal, una estenosi vertebral, discartrosis, síndrome piriforme i diferents afectacions no tan comunes. El dolor depèn de l'afectació on es produeixi, pot ser a diferents zones del cos, però normalment no pot ser a la part inferior de l'esquena o a les cames. Vale? Hi ha diferents exercicis per alleugerar sobretot aquest dolor i amb l'objectiu de traslladar el dolor de les cames a la part més inferior de l'esquena. Sí? Després hi ha uns exercicis més de força, més d'estabilització de la pelvis, que també ajudaran a tractar aquest problema, no? La ciàtica. Llavors començaríem per uns exercicis d'alleujament de dolor en el cas de l'hèrnia discal, sí? Uns estiraments en què l'objectiu és traslladar el dolor de les cames més cap a l'esquena amb diferents nivells de dificultat, no? Segons el nivell o intensitat de dolor que tinguis, començaríem per uns exercicis menys o més complicats. D'acord? Començaríem amb uns exercicis d'alleujament, vale? On l'objectiu és buscar l'extensió d'esquena, vale? Un estirament a la part inferior, vale? Traslladar el dolor de les cames a l'esquena, vale? Llavors ens posem colzes amb el braç al terra, estirats, i aixequem una miqueta el cos, vale? Busquem aquesta extensió a la part inferior de l'esquena. D'acord? Aguantaríem 8-10 segons, vale? Sempre mirant endavant, colzes ben recolzats al terra i ombros per sota les orelles, vale? I relaxo. Vale, relaxem. Ara hi tornaríem a fer una altra sèrie. Sí? Aguantem 10 segons a dalt, eh? Vinga, som-hi. Tornem, busquem aquesta extensió a la part inferior de l'esquena. Vale. No molt, eh? No busquis molt d'intensitat, no ens fem molt de mal. Busca aquest estirament. I relaxa. Vale? I arribaríem fins a 3-4 sèries. Vale? I vinga, som-hi. Anem a per la tercera. Igual, eh? Vale? Vés a buscar aquests segons. I vale. Un altre nivell de dificultat de progressió d'aquest exercici, segons el grau de lesió que tinguis, seria amb els braços estirats, vale? És encara buscar més extensió. Vale? Igual aguanto 8-10 segons. I relaxo. Vale? Aguanto uns segons. Sempre és important un bon descans. D'acord? I vinga, un altre cop. Fixeu-vos que ara l'estirament és més exagerat, l'extensió és més pronunciada i relaxo. Vale? Jo faré fins a una tercera sèrie. Vale? I vinga, som-hi, tercera. Vale, fixa l'esquena, bastant extensió,
estiradeta, vale? Recorda, si tens molt de dolor, aquest exercici, aquesta progressió, no la facis, A mesura que anem guanyant estirament, força, llavors ja sí que pots buscar aquesta progressió en menys segons, vale? Molt bé, canviaríem d'exercici, també aquest és específic per hernia discal, d'acord? Vinga, mans part inferior de l'esquena, vale? I aixecaríem una miqueta cos, vale? Part superior, fixeu-vos que tinc les cames al terra, vale? No les aixeco, i tinc la pelvis ben recolzada al terra, vale? Aguanto 10 segons, relaxo, vale? També seria interessant buscar 3-4 sèries d'aquest exercici, d'acord? I vinga, tornem-hi, aixeco el cos, vale? Aixeco el pit, aguanto uns 10 segons, i relaxo, vale? Si tu creus que pots aguantar més, vale? Pots allargar-ho fins a 15-20 segons, aquestes 3-4 sèries, d'acord? Vinga, tornaríem a fer una tercera sèrie. I, vale, relaxo. Molt bé, aquests serien exercicis d'alleujament del dolor concrets per l'hèrnia discal, vale? Llavors teníem una altra afectació, vale, causant del dolor ciàtic, que és per estenosis vertebral, vale? Que un dolor concret quan tenim aquesta afectació és que, per exemple, quan caminem, vale, és quan apareix el dolor. Deixem de caminar, el dolor desapareix, vale? Els exercicis d'alleujament d'aquesta afectació en concret són els de flexió de tronc, vale? Un exercici, per exemple, seria esquena recolzada al terra, m'agafo els genolls cap a mi, vale? I aguanto uns 12-15 segons, vale? Genolls cap a mi, ombros sempre separats de les orelles, Vale? No carreguem les cervicals, aguanto aquest estirament, vale? I aquí el que fa és ampliar aquest canal ciàtic, vale? Evita aquest pinçament, aquest estretament del canal, vale? Molt bé, vinga, recorda, uns 15 segons, vale? També faríem 3 sèries, d'acord? Vinga, recuperem una miqueta i tornaríem, m'agafo els genolls i vinga, cap a mi. Aguanto uns segons. Bé, i relaxo, vale? Recupero uns segons i aniríem a per aquesta tercera sèrie, d'acord? Molt bé, vinga, preparats, vinga, som-hi, tercera sèrie, sempre mirada cap amunt, vale? Tinc les lumbars recolzades al terra, la pelvis una miqueta aixecada. Perfecte. Vale. Una progressió d'aquest exercici d'alleujament per aquesta afectació, estenosi vertebral, vale? Que no sé si ho he dit, però també és una que afecta aquest canal ciàtic, vale? El que fa és un estretament del canal, vale? Molt bé, cula darrere, vale? Estic de genolls, culeta al darrere, estiro esquenes, estiro braços. Aquí està, vale? Com si m'estiressin d'una corda pel cul, vale? I m'estiressin cap al darrere. Vale? Braços estiradets, vale? Relaxo. I igual, uns 15 segons, vale? Unes 3 sèries. Molt bé, recupero uns segons, vale? Són exercicis que ja veieu que són per fer-ho al llit o a terra, no tenen cap complicació, vale? Bé, som-hi, segona sèrie, al darrere, bé, aguanto uns segons, bé, al darrere i relaxo.
Molt bé. Vale, buscaríem aquesta tercera sèrie, d'acord? Vinga, tornem-hi. Cul al darrere. Ben estirats, esquena estiradeta. Vale, i aquesta relaxació per inferior de les cames. Vale. I aquí està l'alleujament d'aquest dolor ciàtic fent aquest estirament. D'acord? Molt bé. Llavors tenim una altra afectació, que és la discartrosis, vale? Que per aquesta afectació també ens serviria per altres afectacions del dolor ciàtic, no? Però concretament en aquesta ens posaríem aquí la Covid Pro, vale? Mans com abans al darrere i fixeu-vos que tinc sempre la pelvis, vale, recolzada al terra, vale? I aixecaria primer una cama, aguantaria 4 segons i relaxo. Aixeco una altra cama, aguanto uns segons i relaxo. Vale? I seguiríem així, pots aguantar així fins uns 20 segons. Vale? 4 segons per cama i, vale, relaxo. Vale, aquí tindríem una primera sèrie d'uns 20 segons i ho portaríem fins a 3 sèries, d'acord? Vale? 20 segons per cada sèrie, aquests 4 segons a aguantar la cama a dalt, sí? Una progressió d'aquest estirament, d'alleugerament per aquesta afectació. Vale? Seria braç cama contrària, sí? Aixeco. Vale? Tinc pelvis ben recolzada a terra. Vale? Sempre intentant portar l'esquena recta, vale? Que no evitem buscar l'extensió d'esquena. Vale? Sempre, aquí està, aguanto 4 segons i relaxo. És aixecar només uns centímetres, eh? Braç, cama, contrària. Aquí està, aguanto uns segons, relaxo. Bé, som-hi, seguim. Aguanto uns segons i relaxo. Vinga, som-hi. Aguanto uns segons, braç cap a la contrària i relaxo. Vale, igual, faríem uns 4 segons aguantar a dalt, braç cap a la contrària i 20 segons en total per 7. Vale? Pots fer 3, 4, 6. Llavors tenim una afectació causada per síndrome piriforme. Vale? Com la paraula diu, és el múscul piriforme que pinça aquest nervi ciàtic. D'acord? Exercicis de relaxació, una cama cap a mi, vale? Igual que abans, aguantem una estona aquest estirament, vale? Uns 12 segons, i canvi de cama. Vale? Pots fer 12 segons per cama, 3 sèries per cada cama. D'acord? Molt bé. Una progressió seria cama flexionada, peu sobre aquesta cama, vale? També el tinc flexionadeta i porto la cama cap a mi. Vale? Pots posar les mans per darrere i així relaxaríem, alleugeríem aquest dolor del nervi ciàtic. Vale? Fixa't que tinc la cama creuada. Eh? Vale? Peu a sobre d'aquesta cama i canviaríem. Vale? Igual pots aguantar 12 segons per estirament, per cada cama, 3 sèries per cada cama. Vale? 12 segons. I... Vale? Relaxo. Molt bé. Llavors passaríem ja a exercicis més generals. Vale? Una de les coses molt importants a treballar per al dolor ciàtic, sí, és el treball abdominal de core, vale? I un reforç muscular d'estabilització de la cintura pèlvica, vale? Molt important. Començarem per aquests exercicis d'estabilització de la cintura pèlvica, d'acord? Un exercici, per exemple, seria el Superman, vale? Estic de genolls, sí? I aixecaríem braç, cama contrària, vale? Aguantant equilibri, vale? Aguanto aquests 4-6 segons per cada braç i cama, vale? Amb aquest guanyo estabilització de la cintura
Sí, l'exercici més de força, braç, aixeco fins on puc, cama igual, ben estiradets, vale? Rectes. Sí, hem de buscar estabilització de cintura, no pot ser que la cintura caigui, vale? Esquena recta, apreto una miqueta abdominal inferior, vale? I canvio de braç, canvio de cama, vale? Braç, cama contrària, esquerra, dreta, vale? Aguanto uns segons l'estirament i canvio, vale? Igual que abans, pots fer 30 segons, vale? Aguantant aquests 4-5 segons per braç, cama, després recupero uns segons, vale? I faríem dues sèries més, vale? En total 3 sèries. Un altre exercici d'estabilització cintura pèlvica, vale? És el pom de glutis. Vale? Aquí és important tenir l'esquena recta, vale? Fer l'exercici. Sí, contrec cintura cap amunt, vale? Intentant evitar això, vale? Aquesta curva sempre, apretant glutis, sí? I fent força amb l'abdominal inferior i baixo. Vale? Aguantem a dalt 4 segons i baixo. Vale? Però el que us deia, portem el melic cap a mi, vale? Contrec pelvis, per contrec glutis, perdoneu, i amunt, vale? Que no caigui la cintura. Sí? I melic cap a mi. Vale? Evitem fer això, eh? Evitem aquesta curvatura. Vale? Esquena recta i baixo. Molt bé. Aquest també el faríem, el podem fer durant 30 segons, d'acord? Recuperem i faríem 3 sèries més, vale? Però important aquestes recomanacions que us he dit per fer-ho bé, vale? Sempre activem bé part inferior abdominal, glutis, vale? Evitar que la cintura caigui, vale? Evitar que se separi el melic, sempre el melic cap a mi, vale? Per tant, abdominal i puxo, sí? Vale. Passem a uns exercicis més de treball abdominal, d'acord? En la mateixa posició que estic, vale? Panxa amunt, sí? Un primer exercici bàsic seria contrec part inferior abdominal, apreto, porto el melic cap a mi, aguanto uns segons i relaxo, vale? Estic aquí al terra, porto el melic cap a mi, vale? Contrec part inferior abdominal, aguanto uns segons i relaxo, separo el melic, vale? Descens el melic. Sí? Porto cap a mi, fixeu-vos que estic aquí a terra tota l'estona, apreto part inferior, vale? Activo part inferior, abdominal, i relaxo, descens del melic. Sí? Aquest exercici el podem mantenir durant 30 segons, vale? I la contracció aquesta també uns 4-5 segons, vale? I relaxo. Vale? Hem de notar que treballem en la part inferior abdominal, vale? I sempre evitant que s'encorbi l'esquena, és a dir, sempre esquena recta quan descenc, sí? Un altre exercici de treball abdominal, vale? Recordeu, important treball abdominal per al problema ciàtic, vale? Per al dolor ciàtic. Un altre treball abdominal, començaríem més senzillet també, és contrec part inferior com abans, vale? Apretem constantment, aixeco una cameta, vale? Aguanto uns segons i relaxo. I tornem-hi, l'altra cama, contrec part abdominal inferior, aixeco cameta i relaxo. Vale? Podem fer aquests exercicis durant 30 segons, descansarem 20 segons i faríem 3 sèries. Vale? Una altra progressió, genolls aixecats per treballar part inferior d'abdominal. Eh? Vale? I descenc una cama, fixeu-vos que mai toca el terra, eh? I l'altra. Vale? Pots recolzar les mans al terra, genoll sempre a 90 graus quan es porto dalt i estiro cama, vale? Estiradeta. És una miqueta més exigent, vale? És una progressió, vale? Ho pots fer durant 30 segons, recuperem 20-30 segons i podem fer 3 sèries, vale? Una última progressió, una miqueta més complicada, vale? És l'exercici que es diu bicho muerto, on també impliquem els braços, vale? Tornem a fer braç, cama contrària, esquerra, dreta, vale? Sempre mirant cap a dalt, vale? I anem canviant de cama i de braç, sempre braç, cama contrària, vale? Sempre ben rectes, estirem braç, estirem cama i recupero dalt, vale? Ho podem fer durant 30 segons i descansem uns altres 30, vale? Pots fer unes 3 sèries més. Vale?
Espero que us hagi agradat aquesta sessió d'avui, sí, dedicada al dolor ciàtic, que crec que és un problema, és un tema molt interessant a tractar. I res, moltes gràcies i ens veiem en un següent vídeo. Fins ara, adeu!